Hola nens i noies, sóc el Mironet i avui us porto un vídeo molt especial. I és que com sabeu, o si heu entrat recentment a la Nintendo Switch, veureu que Nintendo ha publicat més de 800 ofertes pel tema de la primavera. Jo imagino que no només és el tema de la primavera, sinó perquè com sabeu, per sort o per desgràcia, estem aquests dies completament confinats a casa. I per això Nintendo ens porta un recull de més de 800 jocs en oferta a l'eShop, completament digitals. Dit això, per què fem aquest vídeo? Perquè hi ha molta gent que per les xarxes socials que demana recomanacions, cap al Telegram, cap per l'Instagram, i per això, durant tot un matí, ens hem dedicat, varis de la comunitat, a veure quin llistat d'oferta podíem fer i quins jocs us podíem recomanar. Vale, sabeu que dintre de Nintendo, no, sempre hi ha hagut molt els triples A i després tot el tema d'indies amb el tema de la Nintendo Switch. Doncs per això hem intentat fer un recull de totes les ofertes que hem pogut i que ens ha semblat que com a mínim les hauríeu de conèixer. Vale, per fer aquesta tria, la farem sempre de joc més barat o més car i després agafarem un seguit de jocs que no han estat rebaixats i consideraríem que haurien d'haver estat rebaixats. Doncs comencem. Els aniré anomenant i si crec que m'haig de parar en algun moment determinat, em pararé per explicar-vos una mica també sobre el joc. Comencem. Jocs. Sí, sí, per menys d'un euro. Aproximadament hi haurà uns 100 jocs que estan per sota a un euro. Molts jocs els han jugat aquests de... Molts d'aquests jocs els ha jugat la gent de la comunitat o han tingut un èxit per xarxes socials o pels youtubers des del seu llançament. Comencem, Goetia, Mutant Moods Collection, 3 jocs per 1,29€, a preu són 12,99€, completament recomanat. Runner 3, joc de, em sembla que és com una espècie com d'escroll horitzontal, hi ha molta gent que hi juga de la comunitat, és un gran joc a recomanar per aquestes dates. Phantom Doctrine, de 20€ a pràcticament 2€. No sé massa de què va aquest joc, està dels més comprats a l'eShop, us recomano que com a mínim us el mireu. Seguim, Skelly Celeste, un joc que s'ha comprat al Marc Zali, que ens va recomanar, 2,49€, té aquest estil retro, podríem dir una espècie de Shovel Knight, no ho tinc massa clar, però també us recomano que us el mireu, un preu habitual de 9,99€ a 2,49€. Seguim, què parlar, què dir de Steam World Dig. Tenim tant la primera entrega com la segona completament a baix cost. 2,49€ i la segona entrega la veurem més tard per 5 o 6 euros. The Escapist, Complete Edition, amb tots els DLCs i tots els extras. Què dir del Transistor? A 3,35€. Una autèntica canya. Cat Quest, ens pararem. Cat Quest, compreu-lo, família. Compreu-lo. Ha sortit el joc, ha sortit la segona part. A Cat Quest us pot comprar en físic. Costa molt de trobar-lo ja, aproximadament a 20€ i per 3,89€ és una joia. Ets un gatet que tens màgia i fots cops d'espasa. Què més voleu? Amb un món completament obert on podràs anar a diversos llocs. Evidentment és un joc de 12,99€, és a dir, no espereu aquí un Skyrim, però és un joc que està molt bé, que és molt entretingut i que en portàtil i el port funciona perfectament a Nintendo Switch. Crypt of the NecroDancer, un altre jugat de la versió de Nintendo Switch. Són aquesta gent que ha fet després la versió del Zelda, vale? Que no està rebaixada en aquest cas, però si no esteu segurs de comprar-vos la versió del Zelda, us recomano que comenceu per aquest, per la Crypt of the NecroDancer, un joc que normalment està a 19,99€ i el podeu trobar a 3,99€. SteamWorld, què dir-vos dels SteamWorlds? L'Stay, un joc que diria, i no em vull equivocar, perdoneu-me, em tiro a la piscina, que està en català, 5,39€, té versió física molt cara, no la trobareu, és un joc... No sabria massa com descriure'l, però sé que és un joc que ha triomfat molt, que ha molat molt i que té un lore molt, molt, molt interessant. Seguim. Valiant Hearts i Child of Light, un joc que va sortir en format físic amb els dos jocs d'Ubisoft. Valiant Hearts és un joc que jo no he jugat, però he estat veient per YouTube aquests dies que té molt bones recomanacions. 5,99€ de 19,99€, i el Cheat of Light, un joc que jo mal he jugat, que un joc mal he passat, que té tant gent que li agrada molt i gent que no li agrada tant, a 5,99€, només us dic que en la versió de Switch, que també el tinc per Xbox One, és completament tàctil, per tant, ja ho veureu, és un RPG per torns, on la dinàmica de combat és una mica diferent,
i té la llumeta aquesta, que no sé si la podeu veure al centre de la pantalla sobre la reina, que fa que puguis bloquejar els atacs dels rivals, i això és completament tàctil i el fa molt atractiu, molt recomanat. Indies d'Ubisoft, que parla del Windjammer, de 14,99 a 5,99, Implosion, un altre joc que hem de parar una mica l'atenció. Per què? Doncs molt fàcil, és un dels jocs que va sortir primers per a Nintendo Switch, és una adaptació de mòbil, però és un hack and slash molt interessant. Vària gent de Nintendo Hub se l'ha comprat. Hem parlat de l'Escapist 2, doncs aquí tenim l'Escapist 2, res a dir, de 19,99 a 6,79, un 66% de descompte. Molaka, joc que va sortir en un Indies World fa un parell d'anys, si no recordo malament, és un joc que jo he vist molt poca gent jugar, però podríem dir que la imatge, tant la història, té molt bona pinta. Us recomano que mireu algun vídeo i valoreu si val la compra per 6,99 de quasi aproximadament 20 euros. Goat Simulator, res a dir, de 30 a 7,49. Aquí em vull parar. Aquí em vull parar perquè la Gelos, o Agelos, o com li vulgueu dir, és un joc que pel que he pogut descobrir aquests dies, mireu-ho per internet, val molt la pena. Té una edició física que ronda aproximadament entre els 19 i els 25 euros aproximadament, encara es troba, però si no voleu, i no us importa format físic, i voleu un joc de l'estil retro en 2D, us recomano molt fortament aquest Agelos. Gent el compara fins i tot amb alguns Zeldes. Fury! Què he dit del Fury? També un altre joc molt estimat per la comunitat catalana de videojocs, 199 de 20 euros, un joc molt interessant, amb molta espasa i molta sang. Stream World Dig 2, què he dit de l'Stream World Dig 2? Wonder Boy, compreu-lo, res més a dir, de 19,99 a 7,99. Timberwood Park, compreu-lo també, 7, no, no sé quantes vegades he dit que el compreu, traieu la targeta i compreu. Infernum, un altre jugàs, què parlar del Gris, què dir del Gris, evidentment res, també compreu-lo. Action Verge, sortirà la segona part, aquí tenim la primera. Rat, ens parem aquí. Joc de Bandai Namco, si no m'equivoco. Exacte, Bandai Namco. Joc que molta gent de la comunitat se l'ha comprat, joc que ha tingut una gran rebuda i a més el port per Nintendo Switch és genial. Compreu-lo. Contra Anniversary Collection, de 19,99, si voleu reviure aquells moments de quan éreu petits o quan jugàveu amb els vostres germans grans, compreu-lo, res més a dir. Valkyria Chronicles, el primer Valkyria Chronicles sortit per la Nintendo Switch, la pega és que només està en anglès, però per 9,99 és una opció molt recomanada. Castlevania Anniversary Collection, un altre joc que jo crec que val molt la pena per aquestes dates, perquè tenim infinitat de jocs del Castlevania, ara que està de moda, ara que tenim la sèrie Netflix, ara que tenim els seus personatges Smash Bros, val molt la pena que li feu una ullada. Moonlighter, 9,99, sisplau, compreu-lo, és molt interessant, és molt divertit, diria que és un estudi, no em vull equivocar, valencià, no em vull equivocar, valencià, el joc per desgràcia no està en català, en castellà estic segur que sí, sí, exacte, en castellà segur que sí, és un joc single player i està molt bé, el port funciona molt bé i en portàtil és una canya, hi ha molta gent de la comunitat que l'ha jugat i trobareu l'anàlisi a nintenhype.cat. The Messenger, un altre joc que va sortir, que quan va sortir va cridar molt l'atenció a molts dels youtubers, de 19,99 a 9,99, un 50% de descompte, mireu-vos-el. Naruto Shippuden, trobem tots els Naruto Shippuden de 19,99 a 9,99. Jo recomanaria molt el 2 i el 3, l'1 és una mica més fluixet, però el 2 i el 3 són dues aventures brutals, i recordem que ara a finals de mes ja el podeu reservar, sortirà el 4, per tant, està molt bé per endinsar-vos dintre de la saga dels Naruto Shippuden, són jocs de lluita molt interessants i que valen molt la pena. Novetat i en descompte, Hyper Parasite, un altre jugàs que pròximament tindrem alguna notícia a dir sobre aquest joc, acaba de sortir fa molt poc, de Cubic Games, i val molt la pena fer-li una ullada, de 14,99 a 9,99, doneu-li una oportunitat als estudis de casa. Little Nightmares Complete Edition, res més a dir, sí que és veritat que les versions o les germanes grans com a Play 4 o a PC o a Xbox sí que és veritat que es veu millor, però la immersió que tu tens en jugar al joc completament de forma portàtil val molt la pena, el trobareu en físic i ja costa una mica trobar-lo. Rayman Legends, un altre joc que val molt la pena per 9,90. Mario & Rabbids Kingdom Battle, compreu-lo, sisplau. És un joc, és dels únics exclusius third party que té pràcticament, o que podríem dir que té la consola amb cara i ulls. És un triple A fet per Ubisoft, podríem dir. On a més ara també han rebaixat el Season Pass a 9,99 i teniu l'edició completa per menys de 20 euros. RPG per torns, Univers Mario & Rabbids,
no hi ha res més a dir. Katana 0, de 14,99 a 10,04. Un altre joc que ha tingut una crítica molt positiva a totes les plataformes. Jo no l'he jugat i no conec a ningú. No sé si el Manu el va arribar a jugar, de Devolver Digital. Mireu-lo, val molt la pena. Worms, què hem de dir de Worms? Aquests dies, durant tot aquest temps que tenim ara per estar a casa, per fer partides online, per fer partides amb la família, el Worms és una gran opció. De 29,99 a 10,19. No s'acaba aquí, també hi ha jocs de terror. Amnesia Collection, si voleu passar por i terror, per 11,99, per 11,19, un 60% de descompte, Amnesia Collection. Wargroove, si us molen els jocs, rotllo Advance Wars, sisplau, traieu la targeta, tireu-la contra la pantalla i compreu el Wargroove. Es pot trobar també en format físic per uns 30 euros aproximadament, i a més fa molt poc li han tret contingut que és completament gratuït per ampliar el joc. Us el recomano molt. Què dius del Shakedown de Hawaii? Doncs la veritat, un altre joc d'aquests bizarro, podríem dir. Un joc que és molt estil GTA dels antics. Sang, destrucció, armes. Va sortir amb un indie, va cridar molt l'atenció, va arribar molt tard. Però ara tens l'oportunitat de poder-lo jugar amb comptes de pagar 19,99, comprar-lo amb un 40% de descompte i pagar 11,99 i tenir aquesta petita joia en digital. Power Rangers Battle for the Grid. Per què poso aquest joc aquí? Molt senzill, és un joc que em sembla que a dia d'avui té crossplay en totes les plataformes, que l'estan actualitzant, que tothom qui el juga del tema dels fighting games és un joc que diu que està molt i molt bé, que té unes mecàniques molt entretingudes i molt divertides, i a més, pel que tinc entès, el port de Nintendo Switch és genial. 11,99, si us molen els fighting games, si us molen els Power Rangers, endavant. Battle Chasers Night War, joc que personalment l'he jugat, joc que l'he fotut en 60 hores, RPG per torns, temps de carga un palet més llargs, però tant l'ambientació com la banda sonora com els combats, molt, molt divertit i molt entretingut. Està en castellà? Sí, està en castellà. Seguim! For the Night, un altre joc que va sortir fa aproximadament un any, molt interessant, trobareu la definició física també, és un joc per turns, trobareu la definició física a 20 euros aproximadament i val, jo crec que és un joc que val molt la pena que almenys us el mireu i escolliu si val la pena gastar-se aquests 12 euros amb 50 o no. Darkest Dungeon, voleu patir, voleu morir, compreu-vos Darkest Dungeon, s'ha anunciat la segona part, estan també els DLCs completament rebaixats, a més d'un 50% de descompte, i val molt, molt la pena. De fet, avui han anunciat que posaran contingut PvP també dintre d'aquest joc. No, suposo que el coneixeu, entrem un moment a la fitxa de producte. És un joc completament desafiant per torns i mazmorrilles. Al final el que has de fer és vas amb el teu equip, que cada el teu equip tenen les seves habilitats i les seves necessitats, i t'encarregues de derrotar els enemics que et vas trobant. Evidentment, si se't mor un personatge, l'has perdut. Seguim. Oldboy, plataformes 13,79, de 22,99, un 40% de descompte, val molt, molt la pena. És un joc que potser que per 22,92 és un joc de 6, 7, 8 hores és car, però jo crec que per 13,79 és un joc que val molt la pena a fer-li un try. Què parlar i què dir del Fast RMX? Joc que portem arrossegant des de Wii U a 13,99. No tenim un F-Zero, però aquest joc rendeix molt bé per haver sortit a Wii U, i el port de Switch és genial, evidentment, contingut online, és molt entretingut, es poden jugar fins a 8 persones, pots fer creador de party. Si us mola la velocitat, Fast RMX és la vostra opció d'aquestes rebaixes, 13,99. Torchlight 2, joc que molt segurament l'haureu jugat, és dels creadors, si no recordo malament, de Diablo 2. Tens les classes típiques, els mons típics, els actes típics, és un RPG. Ah, mira, a més té una versió demo que no ho sabia, podeu provar-la. Sé que varia gent de la comunitat com el Manu se l'ha comprat, proveu-lo, descarregueu-vos l'edició i jugueu-la. Si us agrada, per 13,99 està molt, molt bé. Si busqueu informació en referència a aquest joc, l'han actualitzat en parches. Segurament, si la gent ha fet l'anàlisi el dia del llançament, dirà que és una mica caca, però ha tingut o han refet el joc a mesura que ha anat avançat el temps. Què dir de My Friend Pedro, joc que ho va rebentar a les xarxes socials, joc que ha sortit a Nintendo's Direct, joc que val molt la pena que li feu una ullada per 13,99. Children of Morta, jo crec que un dels millors jocs indie d'aquest any passat. Crec que ha sortit el 2019, m'ho posarà per aquí, ara no sé si ha sortit el 19, sí, diria que sí. Ha sortit el... No, mira, en oferta vàlida,
a veure si em surt per aquí. Sí, exacte. A finals de 2019 sabia que estava aquí en línia. Per 14,73, teniu edició física. Si no us importa esperar, espereu-vos a l'edició física. Si no, de cap, Children of Morta, un RPG força interessant i molt, molt entretingut. Shining Resonance Refrain, un altre RPG en versió de demo per 14,79, de 39,99. Distribuït per Sega, té una edició molt xula perquè té un Steelbox si la compres en físic, té una demo, el joc és completament en anglès, un RPG molt japonès, compreu-lo i valoreu si val la pena. South Park, que dit de South Park, la parla de veritat per menys de 15 euros, Assassin's Creed 3 Remaster per menys de 15 euros, una altra opció molt molt vàlida, té versió física aproximadament per uns 20 i pocs, 23-24, si no us importa esperar i voleu jugar en algun joc de l'Assassin's Creed, és dels primers que ens arriba a la híbrida de Nintendo. Balfaris, què dir de Balfaris? Un altre joc que és força interessant, per 14,99 de 24,99. No recordo si té ara versió física, diria que sí, però diria que és d'aquestes de Limited Run Edition, és a dir, d'aquestes que si o la tens ja o ja no la podràs trobar. 14,99 és un bon preu, proveu-lo, mireu-lo i jugueu-lo. Què parlar de l'Aragami, un joc completament en català, un joc fet a casa, per 14,99 de 30,99, té versió física i versió física totxa, és a dir, especial, val molt la pena, és molt interessant, proveu-lo i jugueu-lo. Em sembla que hi ha algun directe a Gaming.cat o fins i tot diria que a Nintendo Hub hi ha l'anàlisi. Mireu-lo i jutgeu vosaltres mateixos, 14,99. SteamWorld Quest, un joc de cartes ambientat amb el joc de l'SteamWorld. Val molt la pena jugar-lo, és molt entretingut, és completament diferent a tot el que heu jugat fins ara. Té versió física, però no la trobareu perquè són d'aquestes limitades. 24,99 a 14,99. Està molt bé. South Park, res més a dir. Jocs, si no recordo malament, d'Ubisoft. Tothom sap el que és un RPG molt curiós de South Park. Hi ha gent que l'idolatra aquest joc, jo no l'he pogut jugar, no l'he jugat mai, té versió física que costa una mica de trobar, però si no per algun game de segona mà la trobareu segurament. Darksiders, brutal, compreu-lo nois, de veritat. Sabem que ara ha sortit el Darksiders Genesis, que és com un spin-off, a la Switch tenim l'1 i el 2 i el 3 obteniu a la resta de plataformes, però jo crec que l'1 és el millor amb diferència. No he jugat al 3, però l'1 és que és molt bo. Compreu-lo, val molt, molt, molt la pena. Super Bomberman R, com sabeu, joc de Konami, completament divertit, amb un online que falla una mica per desgràcia, però si el que vols és jugar amb companyia, és una gran opció. One Piece Pirate Warriors 3, joc que acaba de sortir la quarta entrega, aquí teniu la versió més bàsica, a 14,99 de 59,99. Hi ha molta gent que està enganxada a aquest tipus de joc, és com us diria, com els Fire Emblem Warriors, podríem dir. Doncs exactament el mateix, portes els personatges de One Piece, mates, bueno, destrueixes pirates, destrueixes enemics base, etc, seguint una mica la història de One Piece. Hellblade Senua Sacrifice, un port que com en altres ocasions l'han millorat al llarg del temps, es veu que és un joc molt sòlid ara mateix a Nintendo Switch, que no té caigudes de frames, que no té cap problema i és un joc que val molt, molt, molt la pena. Segurament el coneixeu, no cal ni que entri la fitxa. Un altre joc de One Piece, a l'Unlimited World Red, un joc que va sortir en exclusiva, si no recordo malament, per Wii U. No va tenir massa èxit, però aquí teniu l'oportunitat de mirar-lo per 14,99 i valorar si us val la pena o no us val la pena aquest joc amb la edició totxa digital. Seguim! Perdoneu, que se m'han anat cap a dalt, tornem a baixar fins a baix. Estàvem pel One Piece... Aquí! Un joc on jo crec que ens hem de parar tots l'atenció. Dragon Ball FighterZ, si us agrada el baladre, si us agraden els combats de lluita en 2D, sisplau, compreu-lo. És un joc, per mi és dels millors ports que té Nintendo Switch, és un joc que jo personalment he jugat molt, l'online funciona força bé, per no dir molt bé, més que molts altres. Visualment és increïble i a més teniu aquesta versió que és la versió base a 14,99 de 60 i teniu la versió Silver i la Gold, que la Gold em sembla que ve amb un parell de DLCs a 20 i pocs euros, 22 o 23, val molt, molt la pena. This War of Mine, un altre joc que ha tingut molt d'èxit des de sempre, des del dia del seu llançament, el trobareu per totes les plataformes i a Switch amb 15,99. Què parlar dels Metro? Tant el Last Light Redux i el 2033 Redux. Completament jocs amb molt de lore, jocs que tenen llibres, jocs que han tret ara una altra entrega.
valen molt la pena. No els he pogut jugar per Switch, tenen una edició física que va estar aproximadament pels 45 euros. Mireu-lo, Monster Boy i El Reino Maldito. Compreu-lo, 17,99, és una autèntica canya. Val molt, molt la pena, l'he vist jugar, no el tinc. És molt divertit, és molt xulo. És que no hi ha res més a dir, si sou de l'estil dels plataformetxos, l'heu de comprar. Darksiders 2, Definitive Edition. Us recomano més el primer, però el 2 també està força bé. A NBA 2K20, no podem dir res més de la NBA. NBA per 20 euros, una oferta més que decent. Si us agrada els jocs de bàsquet, està molt millor que les altres entregues. Teniu vídeos i primeres impressions al canal de YouTube, jutgeu vosaltres mateixos. Wolfenstein Youngblood Deluxe Edition, per 19,99 de 39,99. Em sembla que inclou el Woody, que em sembla que el Woody, si no recordo malament, és allò que tu pots donar el joc a una altra persona i jugar-lo junt. Té alguna caiguda de FPS, però el joc es pot jugar perfectament a Nintendo Switch. Si és el vostre únic sistema i us mola el Wolfenstein, cap dins. Valkyria Chronicles 4, un dels primers jocs, si no recordo malament, de la saga Valkyria que ens ve doblat al castellà. De 19,99... Perdoneu-me, de 40 a 19,99, té versió física i versió física a edició especial, que em sembla que venia amb un tanc bestial. Us costarà molt de trobar. RPG per torns, amb moviment, està molt, molt, molt xulo, distribuït per Sega. Sword Art Online, en el món de Sword Art Online, res més a dir, un RPG on portareu el personatge que no me recordo ara com es diu, però val molt la pena que per 19,99 li doneu una oportunitat. Està en físic, que podeu trobar aproximadament entre 30 i 40 euros, el trobaríeu. Trine Ultimate Collection, aquí tenim l'1, el 2, el 3, amb tot el contingut que vam tenir. Ara fa poc ha sortit el 4, per tant és un joc que val molt la pena per 19,99 de 50, us recomano que us el mireu i us la compreu. Dragon Ball Xenoverse 2, un joc que té ja molts tiros a les esquenes, un joc que molta gent l'ha jugat a altres plataformes. Si no l'heu jugat i us agrada l'univers Bola de Drac, fins encara ara hi posen contingut, vull dir, és un joc que està viu, un joc que té molt online, que té història, i a més, em sembla que això sí que és exclusiu de Switch, que si et compres el Dragon Ball Xenoverse 2, tens tota la història del primer, per tant, podríem dir que tens la història de l'1 i del 2, per 19,99, més tot el contingut online del 2. Què dir d'Spyro i Crash Bandicoot, de 19,99, els dos tenen versió física però són molt interessants. Terraria, un joc que ha patat totes les xifres de venda, un joc molt entretingut 2D, podríem dir que va ser un dels primers jocs que va triomfar a Minecraft 3D, podem entrar a la piscina, però aquí ho teniu, val molt la pena que el proveu, és molt divertit. Crash Team Racing Nitro Fueled, val molt la pena aquest joc. Sé que Nintendo Hype, estem molt casats amb Nintendo i estem molt casats amb Mario Kart 8 Deluxe, però val molt la pena, és un joc que té versió física. Si teniu pressa o us esteu obrint a casa i us agrada els jocs de conducció, proveu-lo. Hi ha streamers que fan contingut en català, com seria en aquest cas el Tokoro. Us dic, val molt la pena provar-lo, val molt la pena jugar-lo. Té un mode història molt divertit i a més les carreres són frenètiques, el port funciona molt bé. Que esteu a casa i teniu ganes de moure, podeu fer dues coses, o com jo, descarregar-vos les demos del Just Dance 2020, o comprar-vos el joc que val 60 euros, però ara amb l'oferta està a 23,99. Què dir del Just Dance 2020? Un joc molt entretingut que us farà passar una estona divertida, sobretot amb la família. Alien Isolation, un joc de 34 a 24, res més a dir. El Civilization 6, si teniu ganes i temps, aquest és el vostre joc, estratègia sense parar, contingut. Ara han tret uns DLCs, em sembla que han incorporat noves civilitzacions, val molt la pena. Us agraden jocs de cartes? Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist Link Evolution, joc que em sembla que sortirà ara mateix per Xbox i per les altres plataformes. Diria que va sortir a PC i a Switch, joc de Konami, val molt la pena que us el mireu. Us agraden les cartes? És vostra. Mortal Kombat 11, de 70 euros a 27,90. Teniu les primeres impressions a YouTube, jutgeu per vosaltres mateixos. Joc de lluita, sang, gore, destruccions i fatalities. Si us agraden els jocs de lluita i us està rumiant, és un parc que funciona. Evidentment, és molt pitjor o és pitjor que Xbox One X i PlayStation 4 Pro i PC, però l'online funciona bé, té tot el contingut, té tot el mode història, que és brutal. Teniu les primeres impressions, jugueu vosaltres mateixos. 6, 7, 8, perdoneu, la Lacrimosa of Dana, RPG japonès,
molt, molt divertit. No té combat per turn, sinó té combat, diguéssim, en viu. Molt entretingut, Tennis America. Té una versió física que comença a costar de trobar, si la trobeu. I per 29,99, si teniu unes 60 horetes, és el vostre joc. Good Eater 3, un altre joc que hi ha en les primeres impressions de YouTube pujades de Nintendo Hype, fetes per mi. Teniu la versió de prova. Descarregueu-vos la versió de prova si no em creieu, però ja us dic jo, és un gran port i és un jugàs i encara li donen contingut a dia d'avui. I per acabar, que m'estic quedant sense veu, The Witcher 3 Wild Hunt, de 60 a 41,99. Ho sé, ho sé. Per Play, per Xbox, per PC, aquest joc es ven a 20 euros i fins i tot a menys. És l'edició completa amb totes les expansions i dins d'un cartutxo si ho compreu en físic. I si no, doncs a 41,99 és el que hi ha. Podria ser més barateta, tant de bo l'haguessin posat a 20. Hagués triomfat com la Coca-Cola, 41,99 fa poc que ha sortit. Si teniu pressa de jugar-lo, compreu-lo. Si no l'heu jugat, jugueu-lo. Jo no l'he jugat i l'haig de jugar. Així que, res més a dir. Versió portàtil, l'han millorat. I encara han dit que poden millorar-lo una mica més. Gràficament és, evidentment, inferior a la resta de les plataformes. Però poder-lo jugar portàtil i, a més, amb cross-save amb el PC, val molt, molt, molt la pena. Després m'agradaria ara, després de tots aquests jocs que he dit, m'agradaria comentar tres jocs més que no m'he recordat d'afegir. Sonic Mania, jugàs, un dels millors Sonics dels últims temps, que són reculls de fases antigues amb una història completament nova. Joc que us durarà aproximadament 10 hores i em sembla que està per 9,90€. Bastion, joc que està per 2,50€. Jugueu-lo, aquest sí, compreu-lo, val molt, molt, molt la pena. I per acabar de les ofertes d'avui, el Divinity Original Sin 2. Són varis els de la comunitat de Nintendo Hype que l'hem jugat, que l'hem comprat, de fet jo el tinc. Em sembla que està per 34,99€, és el joc més car que hi ha, sense comptar el The Witcher 3 en les ofertes de Nintendo de l'eShop. Val molt la pena, un RPG antic, amb gràfics, podríem dir, moderats i acceptables, una versió que rendeix molt bé Nintendo Switch, val molt la pena, si us agrada els RPGs i teniu 100 hores per dedicar-li aquests dies, és el vostre joc. I aquí he posat una secció de jocs que crec que haurien d'haver reduït el seu preu en aquestes ofertes i no ho han fet. Per exemple, Fitness Boxing, un joc completament per suar, un joc completament per fer cops de puny, per cremar aquests quilos de més que ens estem posant sentats a la cadira d'ordinador. No està rebaixat, teniu una demo, proveu-lo. Overcooked, tant l'1 com el 2, no estan rebaixats. Hollow Knight, una oportunitat, és un jugàs, encara que no estigui rebaixat, si l'heu de comprar, compreu-lo. Luigi's Mansion 3, si no el teniu, jo no compraria 60 euros en digital, però és una obra d'art igual que el Super Mario Odyssey. Si podeu comprar-vos-el, o si no el teniu, us l'heu de comprar. Si pot ser físic, físic, i si no, en digital, compreu-lo. Un altre joc que em sorprèn que no estigui rebaixat, com és el FIFA 20. És a dir, és algo que em sorprèn que hauria d'estar 20 euros i segur que molta gent hagués cagut. Minecraft, un altre joc que jo crec que 14 euros hagués venut com l'escuma. Wizard of Legend, un altre joc que segueixo pensant que és una obra d'art, val molt la pena, ha triomfat molt amb el tema dels youtubers, amb totes les reviews, és molt interessant, distribuït per Humble Bundle, que és més, res més a dir, mireu algun vídeo i si us mola, compreu-lo. El Crypt of the Necrodancer, però el Cadence of Hyrule, un altre jugàs, un joc que ha tingut molt d'èxit dintre de Nintendo Hype, sabeu que tot el que és el de té molt d'èxit, una banda sonora increïble, amb una versió de demo, descarregueu-vos la demo, si us agrada, compreu-lo. Els Zeldes, com és possible que el Zelda Breath of the Wild a dia d'avui valgui 69,99€? Nintendo, per favor! Val molt la pena, si no el teniu, compreu-lo. Link's Awakening, val molt la pena, si no el teniu, compreu-lo. El Doom, un altre joc que no entenc com no l'han rebaixat. Un joc que ara mateix, amb la sortida de Doom Eternal, el fots a 20 euros i hagués venut com l'escuma. Però res, sembla ser que no estan per això. Into the Bridge, un altre joc completament brutal. Un joc, un RPG també, completament per torns. Amb unes reviews a tot arreu boníssimes. L'Skyrim haurien d'haver-lo fotut a 9 euros, ja hagués venut com l'escuma. Dragon Quest Builders 2, un altre jugàs per fotre-li moltes hores, igual que l'11, per fotre-li moltes hores. Cuphead a 19,99€, sisplau, Microsoft o qui sigui, poseu-me'l a 9,99€, que salto de cap i de bomba, necessito aquest joc a la meva Switch. I finalment el Rocket League, un joc que el teniu en format digital, que en format físic, perdoneu, que a 19,99€ jo el considero que està una mica car, tant de bo el posessin a 9,99€. Jo acabo aquí el vídeo de les ofertes.
Val a dir que Nintendo ha dit que el dia 9 afegiran noves ofertes. Si nosaltres mirem, si us hi fixem, no he parlat res, podríem dir, pràcticament triple A de Nintendo. Jo entenc que la setmana que ve posaran el Luigi's Mansion, posaran el Pokémon, posaran tots aquests jocs de Nintendo que no estan aquí, més d'altres. Jo us recomano, recomanació, diguéssim, del Mironet, compreu-vos només els jocs que vulgueu jugar i que estiguin en oferta i la resta ja vindrà. Segur que m'he deixat molts jocs, si considereu que m'hagi deixat algun joc, deixeu-lo sisplau als comentaris. Moltes gràcies per aquesta mitja hora que m'heu acompanyat, espero que us hagi servit i fins la pròxima. Adeu!